alternativa no hem esmentat res i volem manifestar que... Dissabte 13 de juny, Enric Oliver prenia possessió com a alcalde de Cardedeu. Des d'aquell mateix dia, una gran estelada penja de la façana de l'Ajuntament. Jordi Abad, de gent pel canvi, va demanant el ple per l'autorització expressa d'aquells qui la van penjar. Eh, Lamento no respon a les seves expectatives perquè el que es pot dir una autorització expressa i a unes persones determinades i d'alguna manera no va existir. En cap moment ens van dir que hi hauria una, un, un acte de caràcter festiu, com vam autoritzar que fos així, com creiem que pertocava, i al sortir fora vam trobar l'estelada, cosa que ens va agradar molt. ben. El no, no, vostè preguntava qui ho va autoritzar, Nosaltres després i, i acabava la frase dient que ens hi agrada i ens hi agrada. I per tant, i tampoc no creiem que sigui necessari Ah. Abad també va demanar per la substitució de la senyera per una estelada que assegura que només representa una part de la població. Hug Luchetti, de la CUP, va exposar que aquest canvi va ser sol·licitat per part de diverses entitats relacionades amb el procés sobiranista i va ser acceptat per part de l'equip de govern. És aquest govern, govern de tots els cardeuencs i cardeuenques o solament dels que són independentistes? Clar, aquí entenem que hi ha un argument falaç, no? és a dir, o un criteri que nosaltres no compartim per res. Sí, que és el, el criteri de, de certa neutralitat en un moment històric en què no existeix la neutralitat. No? A banda doncs, de que l'immobilisme que vostè proposa amb la qüestió independentista per nosaltres és sinònim a anar-hi en contra. També el regidor de Gent pel Canvi va destacar la terrassa d'un bar situada al carrer Doctor Klein i culpava l'Ajuntament de Cardedeu de no seguir el compliment de la normativa de la via pública. A l'abril del 2015, l'establiment en qüestió va fer la petició de llicència i es va tractar sota les condicions de l'ordenança en vigor aleshores, la del 2014. Existeix a dia d'avui una ordenança posterior que es va aprovar el mes de juny, que concreta noves condicions. En aquesta situació exposada per Joan Masferrer, Jordi Abad va assegurar que hi havia hagut un tracte de favor per part del govern. Provin de fer això, de dir, esperem a tenir l'ordenança nova, no?, perquè sigui d'aplicació, amb una llicència urbanística, per exemple, entrada en terminis i entrada en dates, i miri, senyor, senyora, no tenim suspensió de llicències, però això que vostè demana aquí ho resoldrem quan haguem modificat el planejament. Perquè, miri, està tot correcte, eh? però no ens agrada, no? I així podrem dir-li que ho volem diferent. Doncs no, és correcte amb l'ordenació que toca i, per tant, informem amb l'ordenació que toca en tot moment. Vostè van notificar el dia 16 del 7 amb aquest senyor, el propietari, eh, que podia posar la, la parada. El dia següent, la policia ja havia marcat l'espai i s'havien començat a la tarda les obres de construcció, el dia següent de la notificació he de dir-li que no existeix cap normativa cap, cap, eh, cap, normativa de, de via pública que permeti utilitzar la calçada per posar parades de... Existeix, existeix la, de, la de voreres i places, però en cap moment la de calçada. Jo penso que vostè està molt nerviós amb aquest tema i està nerviós precisament perquè les coses no s'han fet bé. I quan les coses no s'han fet bé, el que s'ha de fer és corregir-les, simplement. Quan diu que el que fa és fiscalitzar i no erosionar, si el primer que jo em trobo és un correu electrònic, la primera intervenció que fa vostè amb mi és un correu electrònic on diu que si no faig el que vostè diu, però la primera frase, la primera línia, si no faig el que vostè diu, em portarà a la fiscalia, home, jo entenc que això és gairebé una amenaça. I quan diu que l'ordenança no, no coneix, Eh, o no sap que, o no permet aquest tipus de terrasses, doncs la primera ordenança, que és la, de, la del 5 de setembre del 2014, a la seva última pàgina, on hi ha l'anex 4, es veu clarament com és l'ocupació de terrassa en via pública, l'ocupació de terrassa en zones d'estacionament en línia. Està a l'última pàgina, no calia ni que la tragués de, de la funda. L'equip de govern va respondre a més de 30 preguntes plantejades per part dels membres de l'oposició. Entre elles, gent pel canvi i el Partit Popular coincidien en l'interès per conèixer com encararia el nou Ajuntament la situació del casino popular. Continuem, senyor Hurtado, si té alguna manifestació a efectuar. Sí, ja.